Ayer de vesprada, el Grupo Municipal Compromís y el Grupo Socialista Local van convocar un acte de protesta contra el tancament de RTBB. La protesta es convocà als Jardins del Mercat i va reunir un grup de persones que es manifestaren contra la decisió del Consell de tancar l'ens i mitjà de comunicació dels valencians. Durant la concentració es va llegir un manifest. Nosaltres, com he sabut, no estàvem gens d'acord en la línia que ha portat Radio Televisió Valenciana en els últims 20 anys, perquè no era cap altra cosa que el nodo del Partit Popular Valencià, però, com s'ha demostrat, en el moment que els treballadors han pres el control sobre la ràdio i la televisió, s'ha fet uns programes de qualitat, plurals, i des de la coalició Compromís estem totalment en contra que un servei públic, com és la ràdio i la televisió valenciana, que és totalment necessari per al País Valencià, desaparega. El regidor de Compromís, Pere Manuel, ha assegurat que amb esta decisió es vulnera el dret fonamental a estar informats i va afirmar que el tancament de Radio Televisió Valenciana és una decisió únicament del Partit Popular, tal i com van fer a la nostra localitat amb Telecullera, privant els ciutadans de la seva informació. En aquest cas, Compromís i els altres partits polítics de l'oposició recolzen la iniciativa, en aquest cas, del comitè d'empresa que ha convocat totes les manifestacions i actes de repulsa, més enllà de la pròpia feina de Canal 9 i de lo que és l'empresa de Canal 9. El problema que tenim així és que el Partit Popular, una vegada més, ha tirat pel camí del mig, ja està dilapidant la televisió valenciana, de tots els valencians, que té de ser pública, de qualitat i, evidentment, en valencià, que té un manament estatutari per a portar-ho endavant i que el PP, en aquest cas, ha decidit unilateralment tancar-la i no complir aquest manament. Així, el PP va decidir el contrari, tancar la televisió, evidentment, seguir mantenint-se els carrers de confiança, van a treballar cobrant sou, la gestió cada vegada el poble va menys, cada vegada devem més milions, però una cosa que tots els cullerencs volien, com era la televisió local, es va tancar. Això és un exemple més i està veient que en tots els pobles, col·lectius, associacions, partits polítics, de tota índole i diversa ideologia, estan en contra d'aquest tancament. També el portaveu socialista, Jordi Mayor, va criticar la decisió del Consell i, a més, va voler donar suport a aquesta protesta als treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana. Els socialistes valencians ens hem sumat perquè la radiotelevisió valenciana és un ens públic que va ser constituït per una llei que també està en el nostre estatut d'autonomia i que, per tant, eliminar i tancar aquest RTBB és atemptar contra les principals senyes d'identitat que té aquest poble. Pensem que sense la RTBB no anem a tindre ni veu, i el nostre poble va tindre veu ni se va a veure el nostre poble. Evidentment, com tu has dit, així ja van empatir en Telecullera i molta gent, sobretot molta gent major, ens diu pel carrer que ja no veu les coses del poble per la televisió. Doncs imaginem-nos si ara, a més, els clients en el Canal 9, el que suposa per al món faller, el que suposa per a les nostres festes, tradicions, el que suposa per a la nostra llengua. Pensem que com a poble tenim que eixir al carrer a dir que això no se pot consentir. Que no és només una qüestió econòmica, que n'hi ha possibilitats de poder fer front a una radiotelevisió pública que fora eficient i que no sigui una radiotelevisió pública lo deficient que ha sigut en aquests 18 anys de gestió del Partit Popular. PSOE i Compromís han exigit responsabilitats polítiques com a conseqüència del malbaratament dels diners públics de tots els valencians.